Doncs jo crec que aquesta formació el que m'ha aportat és tot allò que no t'expliquen en cap altre lloc. O sigui, m'ha fet descobrir un munt de coses que no coneixia, sobretot temes de lideratge que nosaltres que estem aquí som líders o som líders actualment, i aquest curs m'ha aportat moltíssim en aquest sentit. Bueno, és que sempre tenim més com aquesta versió gestora, però ningú ens havia explicat abans com poder agafar una miqueta les rendes i un timó, ¿no?, per fer aquesta feina. Yo creo que es importante por las herramientas que te brinda a la hora de gestionar tanto a nivel como situaciones a nivel personal como ya gestionar equipos. Me ha ayudado a enfrentar un poquito mejor la parte negativa y a mejorar un poquito la gestión de coordinació. I a mi també m'ha ajudat a vosaltres per pensar, no? Perquè és un espai per nosaltres que vens aquí, no? Que sortim del dia a dia, no? Que ens menja molt i que quan t'expliquen coses pots pensar que això va passar, no sabia que això té inclús un marc teòric, i t'ajuda a poder recol·locar les coses i aprendre per què, ¿no? Nuestro día a día tan atropellado, el estarnos aquí todo el día, que comparto opinión, ostras, esto no lo había pensado o no lo había enfocado así. Yo creo que en el día a día no tenemos este espacio y eso nos enriquece, ya no solo, ¿no?, el compartir de atención primaria, hospital, otro tipo de servicio, sino el, oye, tenemos este problema, vamos a pensar sobre ello, o tenemos esta circunstancia, ¿cómo la abordarías? Els problemes que tenen els altres, no? que potser són els mateixos que tens tu, i com els han resolt i que et pot ajudar tu també a resoldre aquests problemes. Venir aquí y estar con gente de otra zona, ¿no? Sí. De otros ámbitos y con visiones diferentes, eso aporta también para tu día a día. Està guai, això, diferents zones de Catalunya, com fem les coses, no? Com podem aprendre coses. Espero. I m'ha semblat bé també que tots som dics i cadascú té la seva visió, però que compartim uns objectius comuns i que està molt bé. Sí. I els docents, s'ha de reconèixer que he tingut docents extraordinaris. Tens l'objectiu de formar-te, no? de projectar-te, saps? I dius, i qui ens ho explica, no? Luego han sido muy cercanos, nos han hablado con mucha sinceridad y muy del día a día, e incluso anécdotas con los personales. Hay la posibilidad un poco de conocer desde dentro, ¿no?, cómo funciona el sistema, porque ninguno de nosotros igual nos han formado, nos han explicado, ¿no?, de cómo funcionan algunas cosas, ¿no? Y tienes a referentes, ¿no?, de diferentes cargos, ¿no?, que te explican un poco cómo va el engranaje. I perquè al darrere tenim una persona, no? Sempre tenim la Patri. Sí, hi ha una persona que és indispensable, treballa aquest a l'ombra, no? Però no volem visibilitzar-la perquè és superimportant el que fas, Patri. Pienso que hay un equilibrio muy bueno entre lo que es la cantidad de información que recibimos. Luego tienes todo lo que es la colaboración, ¿no?, y la participación que hay, que es súper enriquecedor. Y luego está, yo pienso también el tema de que también hay espacios para reflexionar y ver a ver cómo lo metabolizas y lo haces caer. Jo ho recomanaria perquè també has tocat uns temes molt variats, et dona una visió molt àmplia. Una visió que si no fas un programa d'aquest tipus no la tindries realment. Aquí dona una visió molt de que tot és possible, no? A vegades ens pensem que, sobretot a l'ICS, no?, treballem nosaltres, que és algo com molt tancat, molt rígid, i no, sempre es pot buscar les escletxes, o podem obrir fronteres i crear coses noves o canviar coses. Sí, a mi això també m'ha ajudat en el meu dia a dia, en el canvi aquest de xip de dir, escolta, de vegades s'ha de sortir una mica de la norma i prova-ho, i a veure què passa, no? I a veure què et diuen, i a veure què... No, realment, hi ha vegades que penses, bueno, és que igual necessitem aquest estímul, no? La cosa fora de la norma, no? I potser a vegades les idees més boixes són les més disruptores i que més agraden. Jo crec que ens m'ha agradat molt a tots, és el fet de sortir per fi, poder sortir per fi a la terrassa, no?, a fer una activitat, no?, perquè va sortir... Un taller, sí. El taller consistia en intentar resoldre un conflicte, però amb idees esbojarrades, no? I ja ens van dir que sigui el més esbojarrat possible, no? I ens van dir, bueno, doncs ho preparem fora a la terrassa. I jo crec que al principi quasi convulsiona el Carles per dir això. El Carles i la Montse. I la Montse, però ho vam aconseguir. Però vam dir, és el grup que més idees esbojarrades han tret, perquè potser el fet de treballar de forma diferent a la terrassa doncs estimulava altra mena de resposta. Y que somos el grupo más inteligente también.
Recuerdo que hicimos una actividad de un poco de trabajar la confianza y la actividad consistía en, bueno, éramos diferentes grupos y nos poníamos, hacíamos como una cremallera y la idea era que teníamos que sostener una barra que era muy ligera. Flexible. Y ello parecía muy bueno. Pero es que la barra subía. Sí, o sea, no había manera. Todos queríamos la barra subía. Y eso que yo pensaba que era un botón, alguien empujaba. I no, és que no nos coordinábamos. En quals havia fet exercici que havies d'anar en grup, no? Amb els ulls venats, i algú ens havia de guiantar, que havia de fer de líder. Eso va ser molt divertit. A mí se me olvidó por completo lo que teníamos que hacer porque solo estaba pensando es que se van a rodar. No es mi culpa. Després d'aquestes pràctiques que són molt divertides i molt d'explorar diferents rols també, de poder veure el company que en teoria lidera però al final és observador però acaba intentant liderar, no? Que veus com, tu tens una pràctica que és un joc, però pots també extrapolar després a la teva estratègia del dia a dia i de la pràctica habitual. A mi m'ha agradat molt el que hem format aquí al postgrau de lideratge perquè és un grup molt divers, molt inspirador. Crec que s'ha format un clima super saludable, no? Les hores del dinar també van molt bé, no? Per a compartir així. I fer xarxa, no? També és ajudar-nos entre nosaltres, no només ara, sinó que poder estar una xarxa al futur, no? També recomanaries per poder compartir experiències pròpies entre nosaltres, que també veiem que dificultats que són comuns, encara que treballem a llocs diferents, i l'aspecte important és que aquí ens ho passem molt bé, o llavors estem passant molt bé, no s'ha acabat encara. Estem fent molta pinya, la veritat que això és molt bonic. Visión estratégica. Crecimiento personal. Reflexió. Creixement. Companyerisme. Confiança. Projecció. Inspiració. Creixement. Imprescindible. Motivador. Revelador. Crecimiento. Inspiració. Coneixement. Millora. Visionari. L'amistat. Ment oberta. Crecimiento. Experiencia. Companyerisme. Interès. Tot el que hem fet ha sigut interessant. Que vagi molt bé la sessió, que teniu bona.